I continuem, perquè avui, durant tot el dia, al Col·legi Sant Josep Obrer de Palma se celebra una festa en la que hi participen els 7 centres del grup educatiu. És una trobada per celebrar el final de la Setmana Cultural i compta amb moltíssimes activitats per experimentar i passar-s'ho d'allò més bé. La diada, a hores d'ara, continua, però nosaltres hem estat avui de matí per conèixer un poc més sobre aquesta gran festa. Quasi 4.000 alumnes dels 7 centres del grup educatiu Sant Josep Obrer han participat avui a la festa de l'escola. Es tracta d'un dels actes centrals de la Setmana Cultural que celebren cada any els centres. Durant tota aquesta setmana fem activitats culturals, festivals, exposicions i concretament els dijous de la Setmana Cultural el dedicam a passar-ho bé. Hi ha una quantitat extraordinària d'activitats, com podeu veure, i des de piraigua dins la piscina, tirolines, bàsquet, vòlei, balls, karaoke, tot el que se pugui imaginar, aquest dia ho tenim aquí. Venen alumnes del grup educatiu de Sant Josep Obrer, som 7 centres, aquesta és la casa que de qualque manera és central de tot el col·lectiu. Ja hem vingut de Montesión de Pollença, de Bisbe Verger, de Corpus Christi, en fi, els nostres alumnes tots participen d'aquesta festa. Tot que intentem fer és divertir-nos molt, passar-ho bé, perquè una escola, creiem que de més de llibres i exàmens i treballs, també hi ha d'haver un poquet de festa i diversió. Una de les activitats que més ha agradat als joves han estat les classes de paddle surf que hi havia a la piscina de l'escola i que molts han aprofitat per fer el primer cacico de l'any. Sí, és un poc complicat. Jo m'he caigut un pic i és molt divertit. No ho havia fet cap vegada, però era fàcil. Mai havia fet paddle surf. El que més m'ha agradat ha estat que m'he caigut dins aigua i el que més m'ha agradat és quan tenies que muntar l'equilibri. Pues ha fet calor i he dit, pues aigua que vaig. I m'he tirat. Bueno, hi ha moments que tinc que girar la taula i és un poc difícil, però la veritat és que molt bé. Al pati també s'ha muntat un parc en el que podien fer acrobàcies amb els patins i amb les bicicletes. Han gaudit d'algunes divisions i els més valents s'han animat també a votar. Pues hemos traído unos módulos, como podéis ver, hemos traído un fanbox, un cajón y una barandilla. Pretendemos un poco enseñar lo que se puede llegar a hacer, para que también los chavales hagan un poco de deporte y se olviden de estar por las calles. Les mola bastante, en plan, están todos muy motivados, están empezando a saltar. Gente que venía al principio que miraba, el año pasado, hoy salta. Está muy bien porque así lo pasan bien un rato y los niños miran y se quedan un paso sorprendidos. Yo siempre voy en skate, tengo otros esports, pero siempre voy en skate y aprofito que monten aquí el skatepark. La festa també té una vessant solitària. Tot el que treguin del mercadet, la mordesada i la venda de coques va destinat a una escola del Perú. Tenim un col·legi agermanat a Perú i tot el que recordem ho destinem a ajudar en aquest col·legi, que és un col·legi que està una barriada pobra, i tot el que surt de la solidaritat, de vendre coques, creps, mercadets solidaris, ho destinem allà. També amb el mateix sentit benèfic, els alumnes han exposat una original cortina als passadissos exteriors del centre, feta amb taps de plàstic. Aquest projecte li deim Esbel i té tres vessants. Una ecològica, de reutilitzar els taps, de reciclar-los. Una altra artística, perquè si feis una passada per aquí veureu que dona molta de llum i molt de color a l'escola, i l'altra, i molt important, solidària, perquè després tots aquests taps es lliuren a qualque instància, en aquest cas està relacionada amb nins amb paràlisi cerebral, i hi ha fabricants que els compren a pes i se recapten un fons per això. Durant tot el matí hi ha hagut al centre del pati una gran falla construïda expressament per a la festa i que serà cremada avui a hora baixa. Aquí tenim una falla fantàstica decorada amb els elements de cada curs. Uns són tortugues, els altres dofins, pops, pirates, pescadors, que és una reproducció del far que hi ha
en esport de Pollença, la punta avançada d'esport de Pollença. L'ha fet l'equip de fusteria que tenim en el col·legi, han estat bàsicament dues persones que s'hi han dedicat 2 mesos muntant la falla, està fet de tablero a base d'un esquelet de fusta perquè la falla és la part sòlida, i en principi fa uns 12 metres 40 d'altura, i avui, si no hi ha res de nou, li pegaran foc. Sí que molt fa més pena de tot cremar-la, però la festa és això i s'ha de pegar foc. La festa continua avui a la baixa, amb batucada, ball de bot, animació infantil i l'esperada cremada de la falla. Una bona festa teníem muntada.